5 anys un dia de casa va marxar, volia alliberar-se, tornar a començar va ser un gir en la vida, difícil d'explicar quan semblava que ho tenia. No s'ho va repensar, dins la bossa dues mudes, un CD de Piaf, el poema d'una amiga, el camí de Kerouac, la foto de família i el carnet d'identitat i un pot amb 4 herbetes. És tot el que se'n va emportar quan un dia se'n va anar a viure lluny de tot. Va ser més dur al principi del que havia imaginat, ara tenia el que volia, però també la soledat i buscava tot sovint per camins desafinats. Tant li era una estranya per sentir-se acompanyat. Tens una nit per enamorar-te, tens un matí per abraçar-me i una altra nit per expressar-te i un nou matí per oblidar-me, per sempre. No m'esperis quan el sol per l'oest il·lumina aquella casa, tot es calma i comença un gran espectacle fins que se'n va a dormir. I ara sol amb la llum d'una trista espelma se'n recorda quan un dia ell era un altre i sap que ara és feliç. Tens una